bailaremos sin parar en el mundo entero. Carnaval, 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 febrero. La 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 la, suena alegre carnaval en el mundo entero. Mas como a cor não pega mulata, mulata eu quero teu amor. Quem te inventou, seu pancadão, teve uma consagração. Vamos no Lídia Sola. Ô Mirel. Jeremy, mais copo aqui. Olha, o Mirel. Hola, buenas. No, así no puede. La estrella aquí, yo. Hola, amor. Este no Hola. I hola al meu pare i la meva mare. Els avis. I els avis també, perdó. Hola, Bon dia. En directe per Televisió de Porreig. Molt bé, gràcies. Hola, què tal? Hola. Hola. Saludos. Saludos. Papi. Hola. Jo de bruixes i manxots. Hola, TV Porreig. Hola, Lluís. Hola a tots, què tal? Molt bé. Diego, posa't, arrama't una mica més amb el Joan, que no et veig. A veure... Triem-nos la mascareta, ara. Hola, bon dia. No, però saps que ens fa fort. Sí, una volta i una. Bon dia. Hola, bon dia. En directe per Teleporreig. Bon dia.
Cristian, en Què? directe per tot de Porreig. Com va això? Molt bé, arribant la canalla, que és l'important, i superbé. Sí, sí. Vinga, doncs, que bona festa. Igualment. Ui, ara corrent, arriba un pilot aquí. On hem d'anar? Sol, solet, vine-me a veure, vine-me a veure. Sol, solet, vine-me a veure que tinc fred. Si tens fred, posa la capa, posa la capa. Si tens fred, posa la capa i el barret. El pobre Sol Solet no té capa, no té capa. Pobre Sol Solet. Veniu cap aquí. Ara us diran on us toca, Cristian. Molt bé. Bon dia. Hola. El té de l'escola Ai, a poc. És que vols dir que t'hi veus, Joan, amb això? Alerta a les escales, que hi ha És coses cert. que es baixen volant. Sí. Per què porten aquestes carotes com si no? Sí. Hola. Hola. Aneu molt guapos, eh? Montse. Hola. Montse, com pinta això? Com pinta? Molt bé, no? Pinta molt bé. Això s'anima. Ja era hora. Sí, eh? Déu-n'hi-do. Sí, sí. Quanta canalla hi tenim aquí a aquesta plaça? Se sap? Oh, doncs unes 400 i pico. Déu-n'hi-do. Entre les dues escoles i les guarderies, sí. Sí, sí. Hi ha canalla aquí a aquest poble. Molt bé. I moltes ganes de veure això ple i que saltin i que juguin i que, mira, que disfrutin. I tu, Montse, d'animadora, aquí vas a d'haver, no? Bueno, jo ja començo a donar de baixa, les coses com siguin, però sí, fem el que podem. Molt bé, Fem el que podem. gràcies. Vinga, que vagi Ara. bé. Bon Carnestoltes. Igualment. Aquí tenim les organitzadores, també. Què diu aquesta noia? Ens explica. Poca cosa. Poca cosa, molta feina, poder? No. La feina amb gust No pica. no pica. I aquí se'ns amaga, però ella és una entesa amb el carnaval, perquè fa unes disfresses fantàstiques. Bueno, has fet cadascú aquest fa any, el que pot. disfressa? Bueno, aquest any he guarnit la carrossa. La carrossa, oi, té Déu-n'hi-do. Sí, bueno. Enhorabona, que ha quedat Sí, molt maca, sí, ha quedat xula. Bueno. Vinga, doncs, la veurem Cadascú passar. fem el que puguem. Perfecte, gràcies. Vinga, bon carnaval.
jaqueta i començarà l'espectacle. Falta la jaqueta. Hola, bon dia! Això que porteu, què significa, Smiling Kids? Això és el logo de l'escola. És el logo de l'escola Sant Martí. Nens que somriuen, més o menys, això que t'he dit? Exacte, sí. Molt bé, ens agrada molt. Somriure, sí. Vinga, Somriures de enhorabona. nens. Molt bé, gràcies a vosaltres. Això! Aplana-t'ho! Ja! És la Violeta, allà. Més minuts. Bon dia. Bon dia. Bufana, de bufana. Aquí a veure on tenim el John, no sé on ens ha anat a parar. A veure on està el John. No sé, no el veig. El veus el John o no? No hi ha el Jordi! Ha vist el Jordi? Sí. Ara el veure. Sí, anem a buscar el lloguer. Anem a buscar. Aporto jo això? Què t'hi donat, On vols anar a marxar, tu? No vulguis marxar, no. Seu, va, anem. Va, mira. No, noi, això d'estar-se aquí digues masses... Aquesta setmana massa traüt. Vaja, sí, aquí. Mira, mira que estan perquè no em deixo de fiar a Martí i l'altre Martí. Molt bon dia, burrets, com estem? Que hi ha algú aquí baix? No us he sentit gaire, com estem? Sí, esteu preparats per començar el carnaval? Doncs fem una cosa, abans de començar tenim els pregoners aquí preparats, que si volen poden anar entrant i ens anem preparant aquí davant. Els hi fem un fort aplaudiment. Veiem aquest aplaudiment?
Comença. El 2021 va acabar i un nou any vam començar. Amb moltes ganes el volem gaudir i que res ens ho pugui impedir. Carnestoltes ha arribat i disfresses sempre parat. Com que l'any passat no en vam fer, les disfresses no ens van bé. La setmana boja fem per fer riure la gent. La festa ha començat i la disfressa ens hem posat. El carnaval ha aterrat i el Covid hem afrontat. El volcà s'ha apagat i el Carnestoltes alegria ens ha portat. El Carnestoltes ha arribat i a la plaça hem anat. Tenim ganes de ballar i així poder xalar. El carnaval ha començat i els tambors han sonat. El volcà s'ha apagat i molta lava ha deixat. El Carnestoltes ha començat i la màgia porreig ha arribat. De mags i magues ens disfressem i a tothom meravellem. El carnaval ha arribat, el Cumbre Vieja s'ha apagat, el Messi ha marxat i un buit ens ha deixat. El coronavirus va arribar i les nostres vides va canviar. A l'escola no vam poder anar i a casa ens vam haver de quedar. Els protocols tant han canviat que tots bojos hem quedat. Kim Kardashian s'ha operat i encara més lletja ha quedat. El Covid estem parant, però positius anem trobant. El 7 de setembre a l'institut començarem. Menys jugarem i massa estona treballarem. Com que tots estarem vacunats, sembla que estem més salvats. Aquest any celebrarem la Patum i a Berga tornarem a veure fum. A la plaça anirem i moltes comparses veurem. L'Ajuntament al Parc Nou està treballant i nosaltres estem esperant. Molts arbres han tallat i aquest pas ni d'aquí 5 anys hauran acabat. Tots contents hem quedat perquè Porreig ha guanyat. Tots alegres hem ballat perquè ens hem ben disfressat. El dia de la corrida, Navàs Porreig es van... El dia de la corrida, Navàs Porreig es van enfrontar. La grada estava a petar, però només es va empatar i la gent es va enfadar. Els petits de l'escola han arribat i els grans a punt de marxar. A l'institut aviat anirem i molt estressats estarem. El Messi ha marxat i el Barça ha baixat. Amb tots els deutes al seu costat, molt bé no els hi ha anat. El Barça sense Messi ha empitjorat, però el Xavi ho arreglarà i amb nous fitxatges potser guanyarem i ho celebrarem. El Messi ha marxat i el Barça ha empitjorat. El PSG hi és i el Barça al revés. El Barça femení ha arribat i una alegria ens ha donat. Guanyen a tort i a dret i mai fan cap retret. A les xarxes socials molta gent s'ha connectat, però encara no tothom s'ha viralitzat. TikTok ens agrada mirar i a Instagram xafardejar. A la corrida vam anar i els rucs van pujar, el Porreig al capdavant i el Navàs va baixant. De tantes PCRs que ens hem ficat, sense mocs ens hem quedat. Tantes PCRs que ens vam haver de fer, el nas vermell tothom té. Molt disfressats anem, ballant, cantant i saltant. Acudits ens expliquem per gaudir del carnaval. Bon carnaval a tothom! I aquest fort aplaudiment per tots ells. Molt bé, nois!
Bon dia, borrets, com esteu? Que crido molt. Estem a punt de començar aquesta superfesta de Carnaval. Tenim una actitud de gaire. Ja que estarà abans de treballar. Toma ja. És difícil que fem una línia aquí al mig. Molts convidats que ens han vingut a veure i que ens volíem veure aquest carnaval de borrecs. Estem preparats per començar? Estem preparats per ballar? I per saltar? Una cosa, anem a comptar fins a 3 i quan hi hagi 3 comencem. Preparats? Sí? Aviam. Tots junts. 1, 2 i 3. Comencem! I fem un fort aplaudiment que avui ens acompanya el Marcel i la Sandra. Veiem aquestes mans amunt! Hola, hola, hola. Una mica més amunt! Hola, hola. I llavors així. Que saltaríem molt més fort. Amunt! Es amigo de los niños y su música ya está en tu corazón. Mira, anem al costat, som-hi! Mascota preferida, que te llena de alegría. Un amigo que te adivina, que te disfruta. Es su verdad, es su carnaval. Son muchos seguidores que pueden sus amigos de verdad y nunca te fallará. Su sonrisa y su magia siempre te contagiará. Eso y mucho más, si eso lo verás, será todo lo que quieras. Olympus te llevará y Oli te cantará. Entonces ven a bailar. Es un mundo de emociones, todo el mundo sigue el ritmo y canta. Hola, Oli, hola, hola. Tu mascota preferida, que te alegrará la vida. Es amigo de los niños y su música ya está en tu corazón. Hola, hola, hola.
vosaltres, que m'heu fet superbé. Ara sí que hem començat a tope. Fem una cosa i fem un fort aplaudiment al Marcel, que ha vingut avui fins aquí a Porreig. I seguim. Anem a fer una altra cançó perquè el Marcel ha vingut amb moltes ganes de passar-s'ho bé i de ballar amb tots vosaltres. Així que farem una cosa. No posarem fred, no. Comptarem fins a 3. Quan jo digui 3, heu de cridar ben fort. Música! I comencem. Sí, fem una prova? Mira. 1, 2 i 3! Ui, ara al final no l'he sentit, però hem de quedar una mica més fort. Tornem-hi. 1! Encara no. 1, 2 i 3! Ara sí, ara vaig per mans. Mira, que es muy fácil. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. La llama que está. Le toca un cris. Aquí avanza. Fort aplaudiment per tots vosaltres! Molt bé! Ara sí que veig que estem a tope, Però una cosa, encara no ens hem presentat. Tenim tantes ganes de ballar que encara no ens hem presentat. Mira, avui és la Sandra. I hem de dir, hola, Sandra. I jo sóc el Marc. I ell és el... I sabeu que el Marcel, a nosaltres ja fa molts anys que venim. Però el Marcel té mala memòria i no se'n recorda de molts de vosaltres. I li agradaria saber el nom de tots. Així que farem una cosa. Comptarem fins a 3
I a la 3 ha de dir ben fort el vostre nom. Vale? I el Marc us recordarà de tot. Sí? Preparats? I a la 3. T'has quedat amb tots, Marshall? Amb tots, amb tots? A mi m'ha fallat que aquí algú no l'he sentit. Aviam, tornem una miqueta més fort. 1, 2 i 3! Ara sí, no? No t'he dit el Martí. La tieta Carme que estava per aquí. Fem una cosa, algú de vosaltres té pessigolles? Qui té pessigolles? Que aixequi la mà. Tots teniu pessigolles? Doncs preparats, que tenim ja a fer pessigolles. Esteu a punt? Vinga, fem com abans, compto fins a 3. Jo a la 3 si ben fort. Música! Sí? A la 3. 1, 2 i 3! Ara sí, amb unes mans! Busca la alegría, vive cada día, sigue tu corazón latir. Cada día cuando sale el sol, siempre están haciendo una flor. Desde las rodillas suben las cosquillas cuando florece el amor. ¡Mira que corre! I en directe, Marshall que vagi a descansar una estona. Diu que la millor, si balleu molt, si canteu molt i si ho feu molt bé, tornarà. I diem adéu! Adéu, Marshall! Adéu, adéu! si hay algún problema en Bahía Aventura, la patrulla canina va a solucionar. Marshall, Raven, Chase, Rocky, Sumas, Qui se la sap aquesta cançó? Que us la sabeu? Veiem com cantem. Patrulla canina, ya está aquí, ya llegó, vamos todos a una. No hay nada que no pueda hacer, juntos Ui, no ho sento gaire, todo mejor, Mira més fort. ya está aquí, ya llegó, la patrulla canina. Si hay algún problema en Bahía Aventura. Mira, que seguim, nois! Anem a fer una cosa, aquesta no tenim una miqueta complicat pel tema del grup Bombolla, però jo crec que ho podem aconseguir. Vale, farem un campionat. Quants grups hi ha? 26, em sembla que m'han dit. Sí? Doncs som-hi. Cada grup Bombolla ha d'escollir un maquinista. Qui serà el maquinista de cada grup? Mira, aquí tenim l'Spiderman, que serà el maquinista.
Sí? Es tracta d'anar a fer una conga. Vale? Aviam qui és el grup que aconsegueix fer-la més llarga. Esteu preparats? L'únic que només podem donar voltes dintre del nostre quadradet. No podem sortir del quadrat, sí? És un tren amb un carriolet. Allà n'hi ha un que ja hem començat. Sí. Encara no heu preparats. Que anem a comptar fins a 3. I quan comenci la música arrencaran aquests trens. Sí? Esteu preparats? Recordeu-vos que quan comptem fins a 3 heu de dir música! Som allà. Ja ho tenen super après, eh? Allà, provem-ho. 1, 2 i 3! Ara sí que arrenquin aquests trens! Som-hi! Ahora vamos a pasar por un túnel. Ahora vamos a pasar por una zona donde hay curvas. ¡Cuidado! Y atenció! Y ahora vamos a pasar que ven els batxes. Va, eh? A poc a poc. Si no preparats, un batxe. Ai! Tornem-hi. Amunt. Ai! Un altre. Ai! Ai! Vinga, Robi! Vamos de paseo, en un auto feo, pero no me importa, porque llevo corta. I estem als trens! Aquest correguiment! Per tots vosaltres! Qui ho ha fet millor? Els d'aquí davant? Sí? Els d'allà també ho han fet superbé, eh? Sí, i allà darrere també, eh? Ai, qui cregui que ho ha fet, que és el grup que ho ha fet més bé, que faci un crit ben fort. Ui, Uah, ara que què? complicat ara. Ara és molt difícil. Ai, en tornem-hi. A veure. Jo crec que aquest grupet d'aquí ho han fet superbé. I a més criden molt fort. Fem una cosa, ens voleu ajudar a ballar la següent cançó? Sí? El grupet d'aquí només, vale? Després vindrà un altre grupet. Veniu cap aquí davant. Veniu aquí. Veniu aquí. Veniu. Mireu una fila aquí, mirant cap al públic. Vale? Així. Quants anys Mirant teniu? cap allà. Jo 4. De tots teniu 4 anys. Molt bé. Fiquem-nos així de costat i mirem tots cap allà, vale? Mireu-me a mi, aquí. Mirem a la Sandra. Mireu aquí. A veure, feu una fila. Com al col·le. Sí, farem una cançó que la ballarem superbé i segur que la coneixeu tots. Vale? Però fem una cosa, els fem un fort aplaudiment als nostres voluntaris, primer abans de començar.
Aviam, nois, saludeu. Sabeu com hem de saludar? Ara quan ens aplaudeixin, hem de baixar. Saludem així, nois, mira. Ens agafem de les mans i baixem el cap. I ara el públic ens hauria d'aplaudir quan saludem. A veure, a veure. Molt bé, saludem, saludem. Vinga, estem preparats. Anem a comptar fins a 3 i comença la música, vale? Mira. 1, 2 i 3. Que us he agafat despistats, Ai, ai, ai. Tornem-hi. 1, 2 i 3. Ara sí. Us la sabeu, aquesta? Home. Plato hondo, plato llano. Cuchillito aquí. Tenedor. Llega el salero. Salero, azucarero, batidora, olla flex. Más rápido. Taza, tetera, cuchara, cucharón, plato hondo, plato llano, cuchillito, tenedor. Salero, azucarero, batidora, olla flex. Plato hondo, plato llano, cuchillito, tenedor. Y ahora el salero. Salero, azucarero, batidora, ollas flex. Taza, tetera, cuchara, cucharón, plato hondo, plato llano, cuchillito, tenedor. Salero, azucarero, batidora, ollas flex. Aquest fort aplaudiment. Saludeu, nois. Saludeu, com hem fet abans. Saludem, noies, saludem. Mirem al públic. Així, molt bé, gràcies. Molt bé, aquest fort aplaudiment per ells. Ja podeu anar al vostre lloc, nois. Cap allà. Anem a fer una cosa. Aviam. Anem a fer un joc. Perquè el pròxim grup que pugui venir aquí a acompanyar-nos... Qui vol ser? Aviam. Fem una cosa. El grup... Està difícil, eh? Aviam. El grup que hi hagi algú vestit de Spiderman, que faci un clip. Algun Spiderman? Tenim algun Spiderman? A veure, els Spiderman. Aixequeu les mans, els Spiderman. Spiderman, saludeu-nos. Hi ha un. Qui més va de Spiderman? A veure. Allà n'hi ha un altre. 4 Spiderman. Aquí tenim un altre. Però vosaltres ja ho vinc. Clar, vosaltres ja ho sortit. Ara uns altres. Ara no, mira, ja n'hi ha dos, Mira, fem una cosa, aquest grupet d'aquí que hi ha 2 Spidermans que guanyen per majoria. 3 N'hi ha 3, mare meva. Adjudicado! Cap aquí davant! Cap aquí davant, ninos! Aquest fort aplaudiment per ells! Cap aquí! Molt bé! Quin aplaudiment, que no l'hem sentit! Ara... Aviam, Spiderman, quants anys teniu? 3.
Feu P3. Sou supergrans, Esteu preparats? Va, de cara cap allà ens hem de posar, vale? Vinga. On és el teu grup? Allà baix. Pues cap al teu grup. Vinga. Només aquest grup aquí davant. Oh. Però aquesta ja l'hem ballat. Anem a fer-ne una altra. Aquesta és superdifícil, però com aquests nens i nenes ho fan superbé, jo crec que la sabran ballar. Segur que sí. Esteu preparats? Ui. Esteu preparats? Ara sí. Les mestres també podeu venir, no us amagueu. Un aplaudiment per les mestres, va, també. Ui! Que passaran més vergonya que els nens. Saludem com abans. Han fet ells, ens agafem de les mans tots. A veure... Agafem-nos de les mans, hem de mirar cap allà, mitja volta. Hem de saludar, vale? Cap allà. Ens agafem de les mans i a la de 3 saludem així amb el cap, vale? Així, així. Aviam preparats? Mireu a la Sandra. Mireu, que estic aquí. Hola. 1, 2 i 3. Saludem. Saludem, veiem com baixem el cap. Molt bé, que et porta aplaudiment per ells. Molt bé. Som-hi, que anem a començar. Contem fins a 3, mira. 1, 2 i 3. A veure, estem perdent facultats, Que no heu esmorzat avui. Doncs aquesta música té que sentir-se des de Berga. Vinga, va. 1, 2 i 3. Ara sí. Ara sí. Aviam aquestes mans. Anem a moure la cintura. Oh, makes you happy? Yeah, makes you sexy, makes you fat. We don't care about that. Mira, 1, 2. Aquí davant. I l'altra cama. I aquí al costat, mira. I fem una volta. Tornem-hi. I girem. Mira, i aquí molt fort. I cap al costat. Aviam a darrere. I a l'altre costat. I aquí les mans. Mireu que comencem davant. I l'altra cama. Aviam com ho fem al costat. I una volta. Tornem-hi. I davant. Mireu al costat. I a darrere. Aviam les mans. Mireu aquí fluixet. People on the left hand side, now we're to the people on the right hand side. Now we're to the people with the pretty backside. Now we do it all again and we feel alright. I tornem-hi, mira. 2, 1, 2, 3, costat. Choco choco, choco choco, choco choco, choco choco, choco choco, choco choco. I tornem ben fort. I aquí girant. A darrere. Aviam aquestes mans. I tornem-hi més fort. Mira la cadena. Mira que és fort d'aplaudiment per tots vosaltres. Molt bé. I crec que ho heu fet superbé. Saludem. Tornem a saludar, nois. Saludem, molt bé.
Superbé! Ja podem Molt bé. tornar a un altre lloc. Per cert, Marc, a mi el Batman m'ha robat el cor. Ho ha fet superbé el Batman, eh? Sí. Vinga, nois, seguim! Anem a fer un joc. Ja esteu una mica cansats de ballar, no? No. Seguim ballant o fem un joc? Aviam, qui vulgui ballar, que faci un crit. Qui vulgui fer un joc, que faci un salt. Ballar. Ballar, crit. Un joc. Jo tinc. Farem un joc ballant. Olé! Què us sembla? Sabeu fer el joc dels paquets? Sabeu que fa? Posarem música i podeu ballar vosaltres al vostre estil libre, com vulgueu. Vale? I quan es pari la música jo diré paquets de 2. I ens hem d'agafar de 2 en 2. Sempre dintre del nostre grup. No ens podem barrejar, vale? Si dic paquets de 3. Pues a nosaltres ens en falta un. Aviam si torna a marxa. A veure si torna. Esteu preparats? Fem un de prova i com surt? Sí? Conto fins a 3 i a la de 3 crideu ben fort. Música! I comencem. Sí? Vinga, som-hi. 1, 2 i 3. Música! Portin aquestes mans amunt a saltar. Una mica més amunt. Paquets de 2. Ràpid, en parelles. Qui tingui la seva parella que faci un crit ben fort. Qui tanta parella? Pues seguim. Deixarem el Montseny enrere i rodarem per 1000 camins. Carretera i manta i la guitarra entre els dits. Amb el bombo negres i 3 acords. I aquestes mans en amunt, no parat. Paquets de 3. Ràpid. Un crit, que tingui el seu paquet. Aquí només en falta un. I aquí. Seguim. Vámonos, va. És difícil? Sí? Paquets de 5! Ràpid! I un crit ben fort de ràpid, ja! Ja en teniu? Sí? Tothom té el paquet de 5? Allà darrere també. Doncs música! Amunt aquestes mans! Paquets de 1! Paquets de 4! Qui té el seu paquet de 4?
¿qué más? Vamos. Aguantem aquí. Vámonos. Espereu un amunt, eh? Mira. 2 i 3. Amunt! Paquets de 7. I ràpid, que això es complica. Tenim paquets de 7. Ara és més difícil, eh? Encara no he sentit cap crit. No hi ha cap paquet de 7? Ah, sí. Vols dir que no sou més de 7, allà? Aquí us teniu organitzats? Vinga, música! I amb les mans! Deixa que et canti una cançó. Paquets de 8. S'està complicant això, eh? Com ho tenim? Segur, eh? No em feu trampes. Aquí em sembla que és el més, però bé. Vinga, música! Una cançó del somriure escollit aquesta nit. Que és tan salvatge i tan català. Posem aquestes mans. Amunt! Que és tan salvatge, que és tan catarra. Que és tan salvatge i tan catarra com jo. I atenció, perquè ara cada grup bombolla ha de fer 2 grups. 2 paquets. 2 paquets dintre de cada grup. Que ara ve la part més difícil de totes. Aviam. Un dels paquets es col·locarà a una banda del quadradet i l'altre paquet es col·locarà a l'altra banda del quadradet. Sí? I hem d'estar mirant-nos uns amb els altres. Aviam, com ho farem? 2 paquets dintre del mateix grup, mirant-nos. Un paquet de cara a l'altre paquet. Sí? Ho tenim organitzat, això? Més o menys, no? Perquè us faig una pregunta, si us dic companyia! No, hem de fer una miqueta més fort, voleu que us digui companyia! Sabeu quina cançó és? Quina? Hem d'estar de cara amb l'altre paquet, sí? I serà una competició i qui canta la cançó més fort dels 2 paquets, vale? Hi haurà un paquet guanyador. Esteu preparats? Doncs vinga, compto fins a 3, eh? 1, 2 i 3! No, música! 1, 2 i 3! Ara sí, preparats! Companyia! I aquí les cames! Atenció! Sí, senyor! Companyia! T'has extendido! Anem aquí com saltem! Vinga, fort! Tornem-hi! Companyia! T'has extendido! Puño cerrado! Puño cerrado! I ara saltarem i donarem una volta, eh? Mira!
aplaudiment per tots vosaltres! Ho hem fet super i super bé! Sembla que hem quedat tots els paquets empatats, eh? Eh que sí? Ui! Heu sentit això? Qui deuen ser? Us sona? Són els Minions? Aviam, cridem-los ben fort, aviam si venen Minions! Són els Minions, no s'acaben per allà, no? Els Minions! Tampoc s'han volgut perdre el Carnaval de Porreig. Aquest fort aplaudiment per ells! Esteu contents que hagin vingut els Minions? Sí? Pues fem una cosa, perquè ells també han vingut amb moltes i moltes ganes de ballar i de passar-s'ho bé aquest Carnaval de Porreig amb tots vosaltres. Així que aixequem aquestes mans ben en l'aire, ben en l'aire, ben en l'aire. I ballarem junts amb els Minions. Comptarem fins a 3 com abans i quan diguem 3 ho declarem fort. Música i comencem. Sí? Vinga, preparat. 1, 2 i 3! Vinga, aquestes mans, mira! Papayo, Mr. Worldwide. I aquí! Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. I amunt les mans! Som-hi! Dale para abajo. I al costat! Corre-hi! Sube la mano para arriba. Dale para abajo. Dale para un lado. Dale otro lado. Sube la mano para arriba. Dale para abajo. Dale para un lado. Dale otro lado. Sube la mano para arriba. Dale para abajo. Dale para un lado. Dale otro lado. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Sube la mano para arriba, dale para abajo, dale para un lado, dale otro lado. Sube la mano para arriba, dale para abajo, dale para un lado, dale otro lado. Sube la mano para arriba, dale para abajo, dale para un lado, dale otro lado. Sube la mano para arriba, dale para abajo, dale para un lado. Mira, camina! Arribem al crit! Todo el mundo, dime, no le gusta que sigas la avenida. Negativo a positivo. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Echa para allá, todo lo malo echa para allá. Mira que fort aplaudiment per tots vosaltres! Molt bé! Anem a fer... Farem una cosa, nois, això està improvisat. No sé com sortirà. Com que avui és molt difícil que tots pugueu tindre fotos amb els Minions, no sé si hi ha algun fotògraf oficial.
o algú ens pot fer una foto. Podem posar els mínims aquí davant i si algú ens fa una foto des de dalt que sortim tots. Sí? Què us sembla? Vale, doncs ens anem preparant. Ens falta un fotògraf. Tenim que pugui anar a dalt? Tenim algun? Ah, perfecte. Doncs mira, ens anem posant guapos de mentre. Jo acompanyo els mínims. Cap aquí, cap aquí. Salut. Salut. Vinga, ens posarem aquí nosaltres mirant amunt. El que passa que hem d'aixecar tots aquestes mans en l'aire per sortir guapos a la foto, Allà va aquestes mans en l'aire. I farem un crit ben fort. Mira, 1, 2, 3. Ara tenim foto. Tornem-hi, 1, 2, 3. Un altre amb la llengua fora. 1, 2, 3. Hem sortit guapos? Aquest per l'aplaudiment pel fotògraf. Ens veuran molt guapos. Sabeu que encara tenim més sorpreses. No hem acabat. Mireu, perquè no pot haver cap festa de carnaval que no acabi sense confeti. El que passa aquest any, com que no ens podem fer files aquí davant, si els mestres ens ajudeu, us deixem les galledes i aneu agafant un grapadet per cada nen i us anem passant. Que sí que serà més fàcil? Doncs vinga, us l'acosto aquí davant. Mira llum sempre molt dit, hem trobat el seu amic. Ara nens són tots plegats, amb les pales carregats. Ja han trobat el seu tresor, no ha estat pas qüestió de sort. Han seguit... Si pot vindre un altre grup a buscar-lo i llavors agafeu un grapadet cada un i llavors podeu passar la galleda al següent grup. Un màstil amb una bandera i al mig una gran calavera. Un màstil amb una bandera i al mig una gran calavera. Els pirates amb un rocador anat. Els pirates amb un rocador. Els pirates amb un rocador. Que us la sabeu aquesta? Que no us veia cantar. Els pirates amb un rocador anat. Els pirates amb un rocador. Els pirates amb una dues hores. Mira, mentre anem, ens hem de guardar ben fort el confeti, no el podem llançar encara, vale? I mentre anem repartint el confeti, nosaltres podem ballar-vos una cançó. No sé si ens ajudeu, ens acabem de repartir el confeti. Veiem aquestes mans ben en l'aire? Ara no podem picar de mans perquè perdrem el confeti. Sense picar de mans. No estarem aquí, mira! Es muy difícil, ¿Ya conoces? ¡Vamos las manos! Eu não posso bobear, caio na rede é peixe, pelear. Eu não posso bobear. Mira, n'hi ha que no ballen, perquè fan un pissó. Vale, no és que ara dic ara no s'ha de veure.
imatges, Ai, va, Bé, ara us aniré cridant per grups i us anireu posant darrere el camionet. Però abans, el que hauríeu de fer és agafar els conos i donar-los a les vostres mestres, d'acord? Cada mestre ha de tenir 5 conos. Educació infantil bé, el fred mata. Mira que ens saludem. O teu cabelo não nega mulata.
Mira el cap. Una gallina. Mira jo. Que ja ni els veu. Perquè podem perquè jo que sortim per la tele. Odi, Ja sortim per la tele. Viva! la caputxa. Mira, va, guapa. Hola, visca Porret! Adam, jo no m'he mogut. Baixeu de la visera. La veritat és que és massa. Hola, bona tarda, bona nit. I a la tarda, a l'hora també per mi. El qui? Demà. Sí, tenemos que vestirnos. Rápido.
Això t'ho fa. T'ho faig per aquí amb allà. Ho tens que tirar cap a una de Repetim 2 cops. Sí. Pa, pa, pa. Xocolata, pa, pa. Després, taca, taca, taca. Ei, 4 vegades,
el tenim vist. Aquí acaba la rua de la mainada. Carnaval, carnaval,